Història de Xixona al balcó, capítol 41, la font de Maripasqual. El paratge de Cotelles ha sigut utilitzat per l'home des de temps immemorial. De fet, allí hi ha un bon grapat de fonts, però les tres més conegudes de forma documental són la font de Cotelles, la font de Grau i la font de Maripasqual. La font de Maripasqual estava situada al costat de la font de Grau, però un poquet més al nord, en la zona del pas del riu Coscó entre l'ermita de Sant Antoni i l'antic camí d'Ibi. Hi ha que dir que estava documentada ja a mitjans del segle XVII. El que feia aquesta font era vertir la seva aigua al riu Coscó, però un poc més avall de la font de Grau, a l'esquerra, naixia una séquia que duia l'aigua de la font de Maripasqual fins a la bassa de Don Vicent Colomer en la partida de l'Armaig. Aquesta aigua regava tota la partida de l'Armaig. Cal dir que aquesta séquia està documentada en 1748, quan hi ha un pleit entre l'església, el convent de Santa Anna i un grup de regants de la font de Maripasqual contra Don Vicent Colomer perquè havia talat un arbre que estava situat al costat del riu. Al segle XVIII, la tanda de reg de la font de Maripasqual era de 16 dies i cal dir que la bassa de Don Vicent, en juliol de 1936, havia sigut acondicionada per a ser la primera piscina pública municipal. I això és tot. Ja saps, si eixes al carrer, adopta totes les medides de seguretat i, si vols saber més, busca en Facebook la pàgina Cronista Xixona.